Jo crec que s'ha iniciat un debat pertinent i necessari, un debat que està present als mitjans de comunicació i que nosaltres entenem que s'ha d'abordar. Les confessions religioses han de pagar IBI? Nosaltres creiem que sí. I per què creiem que sí? Bàsicament perquè a la CUP defensem un model d'institucions laica i de societat laica en les quals ha de prevaler els principis d'igualtat i de justícia. Per tant, tothom, em dic tothom és tothom, ha de pagar l'IBI. La CUP creiem que era coixa. Enteníem que s'havia d'ampliar i s'hi havien d'afegir, per tant, altres entitats com les ONGs i els partits polítics. I és arran d'aquesta reflexió i aquesta proposta que vam fer els companys d'iniciativa que la moció es va rectificar i per tant es va ampliar i no, com diu la senyora Mora, a instàncies de Plataforma per Catalunya. Dit això, nosaltres entenem com un tema delicat com aquest, en el qual es tracten impostos i en el qual hi ha confessions que es veuran implicades, creiem que no hi ha d'haver ni privilegis ni discriminacions. I això vol dir que per igual totes les confessions religioses entenem que totes, sense discriminacions, han de pagar l'IBI. Perquè si no, tal com proposa la senyora Lora en la proposta de Plataforma per Catalunya, el que s'està generant és una confrontació i una divisió i una discriminació, entre les diferents confessions religioses. Per tant, repeteixo, ni discriminacions ni privilegis. Un següent punt de reflexió, el senyor López parlava que aquest IBI de les confessions religioses era la xocolata de lloros. Bé, jo no sé si per ell 900 milions d'euros que estan comptats, que són els que pertocaria a l'Església Catòlica pagar en concepte d'IBI, per ells és la xocolata del lloro. Per nosaltres, en una situació de crisi com l'actual, sí creiem que és important. Entenem que l'Església Catòlica fa les seves aportacions de caire social, però tampoc ens enganyem. El mateix cardenal Antonio Rocco Varela va, entre cometes, amenaçar que si tirava endavant una iniciativa com aquesta retiraria totes les accions i aportacions que es feien en l'àmbit social. Per tant, sembla ser que tampoc és una prioritat. I des dels mateixos responsables de Càritas s'ha posat de relleu que l'aportació de l'Església Catòlica en aquestes accions socials no arriba ni al 1% dels seus ingressos. Per tant, és un debat llarg, segurament no s'ha de tractar de forma unilateral, entenc que segurament i en alguns casos es podria trobar alguna excepció, però en línies generals defensem que tothom ha de pagar l'IBI. Confessions religioses, ONGs, partits polítics, i aquesta és la manera més justa, democràtica de tirar endavant una societat laica en què els serveis públics han d'estar al capdavant de tot. Gràcies.